Bon dia! El vídeo d'avui, primer de tot, disculpes per no haver penjat més vídeos. Però és que vaig deixar de caminar, vaig deixar de cuidar-me i vaig deixar de fer vídeos directament. Però venc a dir que avui tornaré. Torn a YouTube, torno a cuidar-me. En el vídeo d'avui vos diré les meves sensacions després d'haver estat més d'un mes sense caminar cada dia, de abans i després. Bon dia! Ara estic gravant les sensacions d'abans de fer la caminada. És una caminada que faig, que no faig des de fa molt de temps. Avui potser no arribaré ni a l'objectiu de 5.000 passes, no ho sé. Però vull caminar una horeta, passejar, que m'apegui l'aire. Contaré les passes, sí, les contaré, perquè les contaré. Però que arribin només a 3.000 passes, mira, això vol dir que m'he aixecat del sofà i que m'he mogut. Que arribi a 10.000 passes, genial, són les necessàries. Que no arribi a 10.000 passes, però tot suma. O sigui, tot suma. El que vull dir és que hi ha hagut moments que m'he rendit, però és que ha estat un moment massa extens. Si no podeu caminar una hora i el dia següent camineu mitja hora, no passa res. Heu caminat mitja hora. Vos heu mogut mitja hora. És que veus influencers, fitness i gent que diu però és que si només te mous... Escolta, cadascú té la seva situació personal. I si fas feina tot el dia i no te pots moure més que mitja horeta, encara per damunt t'han de dir que te mous poc i que hauries de fer més i que hauries de fer més i que hauries de fer més. No, però si te pots moure, si pots moure't mitja hora, te mous mitja hora. Si te pots moure un quart d'hora, te mous un quart d'hora. Però procura, si pots, si tens les cames bé, perquè si tens una lesió a la cama no te mouràs, però si tens les cames bé, mou-te el temps que puguis. I te diré una cosa, tampoc te'n vagis 4 hores a caminar, a no ser que te'n vagis d'excursió, però ja m'entens, que no vagis 4 hores cada dia. Si pots, i en el teu cas és la teva feina, perquè ets ordenança, mira, també hi ha videojocs que consisteixen a caminar, Pokémon GO. Si camines 10 quilòmetres tendràs la possibilitat d'obrir
o 5 ous de Pokémon de 2 quilòmetres, un ou de 2 i un de 7, 2 ous de 5, i deu haver gent que no té temps de caminar aquest temps i contracta gent per caminar, per caminar aquest temps en el seu mòbil, per suposat, en el mòbil. Totes i feines per caminar, o sigui, si la teva feina consisteix a caminar, tampoc fa falta que quan sortis de la feina te posis a caminar. Jo estic parlant de gent que té una vida sedentària, que potser la seva feina és d'oficina i no se mouen tot el dia. Per això, si pots, mou-te una horeta, un quart d'hora, 2 horetes també està bé, o sigui, si tens 2 hores, te mous 2 hores, però aquesta renyada me l'estic fent a mi mateixa, perquè no m'he mogut, fa més d'un mes que no me moc gaire, i me fa una peresada, o sigui, tinc una peresada, però m'he de moure, he de caminar, perquè si no camin, després passa que estic trista i penso en coses que no he de pensar. I per això aniré a caminar i vull dir-vos una cosa. Jo no sóc exemple de res. No, és que has de ser un exemple. Per què? Per què he de ser un exemple? Jo el que vull és simplement caminar, dedicar-me a caminar i dedicar-me a motivar-vos. Bé, després, en el vídeo de la setmana que ve, vos diré les sensacions que he tingut després de la caminada. Després de la caminada vos diré les sensacions que he tingut. Gràcies per escoltar-me. Adeu, adeu.